Vinieron a hacernos lo de las pruebas del COVID y cuando me dijeron que di positivo, muy chungo, porque no puedes salir, no te puedes dar una vuelta, no puedes ir a ver los amigos, no puedes ver a tu familia. Cuando pudimos salir, nos fuimos al taller y ahí estamos. Empecemos en septiembre hasta ahora. Estaba ingresada en el hospital. El día siguiente me resfrié, vivo semana y estaba con el virus y con diarrea. La enfermera, los enfermeros, si Olga, te doy una cosa que te gusta mucho. Creo que vale un montón. Tienes que hacer un vale, un vale, un poder. Y está así, vale. La pandèmia ens va enganxar a tots, bueno, de sobte i tampoc, bueno, hi havia una certa manca, bueno, manca de com atendre'ls. Sí que vam tenir tres casos complicats, tres casos que van ser ingressats i gràcies a la família que va poder fer l'acompanyament a l'hospital, aquesta persona, gràcies al suport de la família, realment va superar el Covid i es va superar tot el procés, no? Perquè a més les persones amb discapacitat tenen problemes de salut afegits i no deixa de ser un sector amb un risc elevat en quant a l'atenció a la salut. No va ser fàcil, vam crear també torns de personal per tal de crear dos equips A i B i no creuar-se entre ells i així poder evitar possibles contagis del personal. El dia a dia d'ells és anar al taller o a la feina i de cop i volta aquestes persones es van quedar aquí, no podien fer ni sortides i ni rebre visites. És durant el dia, la seva relació és amb els seus companys de la llar, que també són els mateixos companys del taller, que amb el taller no tenen relació amb altres companys que tenien al taller, que és més ampli, vull dir que creen grups bombolla. Hem tingut gent molt, molt entregada, que ha fet molt bé la seva feina, han sigut moltes hores, amb moltes notícies molt complicades en cert moment, i sí que és cert que hem intentat donar-li la volta a això.